Bon dia, bona tarda. Consellers, poden anar sentant-se, per favor? Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Benvinguts una vegada més al Consell Comarcal del Baix Ebre. Comencem el que és el ple de juny. Abans de començar el plenari, disculpar a l'alcaldessa de l'Ametlla, consellera Eva de l'Amo, que per motius personals no pot estar, i també a la consellera Susana Pinyol, que per motius personals i laborals no pot estar. Bé, ara sí que comencem pel punt número 1, que és aprovació de l'acta de la sessió anterior. Passem a aprovar-la. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Logaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Ara passem al punt número 2, que és la declaració institucional del 28 de juny del 2024, Dia Internacional de l'Orgull per l'Alliberament LGBTIQ+. Aquí en Junta de Portaveus hem quedat que llegiríem un tros de manifest cadascú i començarem per la senyora Mercè Pedret. Gràcies, president. El Dia Internacional de l'Orgull o per a l'Alliberament LGBTI+, ens uneix no només en la celebració de la diversitat, ens uneix també en una crida a l'acció per reconèixer i respectar les identitats, expressions i experiències que fan que cada persona sigui única i inestimable per a la nostra societat. Ens uneix la ferma reivindicació del dret fonamental de cada persona a ser qui és. Aquesta és la base per garantir tots els drets que encara avui veuen vulnerats les persones LGTBI+. Unes vulneracions que impacten greument en les seves condicions materials de vida i en la igualtat democràtica de tota la societat. Per això ens uneix la defensa del dret a l'educació, sense cap mena d'assetjament escolar, i en què infants i adolescents aprenguin que totes les orientacions sexuals i identitats de gènere són igual de normals. La defensa del dret al treball sense que cap persona hagi d'amagar qui és, per por a no ser contractada o simplement a no ser acceptada. O la defensa del dret a la integritat física i psicològica de totes les persones, que implica acabar amb les discriminacions, violències, prejudicis i estigmes per raó de l'orientació sexual, la identitat o l'expressió de gènere. Moltes gràcies. Senyora Pedret. Senyor Logaray. En definitiva, ens uneix la defensa dels drets LGBTI, perquè són drets humans. El veritable orgull del nostre país rau en el compromís col·lectiu de defensar els drets per a tothom, cada dia i arreu, perquè la llibertat de les persones LGBTI+ ens fa una societat més lliure i un país millor. La lluita pels drets LGBTI+ no es limita a un sol dia de l'any, sinó que ha de ser un exercici quotidià, individual i col·lectiu, que es propagui per totes les nostres ciutats, pobles i viles, perquè ningú visqui amb por o es vegi forçat al exili, a marxar a un altre lloc de residència per poder viure de manera lliure i oberta a la pròpia orientació sexual, identitat o expressió de gènere, és a dir, pel fet de ser qui és. Tothom mereix, i té dret, sentir-se segur, respectat, inclòs en la seva comunitat, en els seus entorns quotidians, visqui on visqui, des de la ciutat més gran al poble més petit del país. Tothom ha de poder accedir a recursos i serveis especialitzats, visqui on visqui. Aquesta responsabilitat col·lectiva és la veritable mesura de la igualtat i de la justícia. Moltes gràcies, senyor Logaray. Senyor Galve. El Govern de Catalunya i el conjunt d'institucions del país ens comprometem a mantenir l'aposta per les polítiques que garanteixin els drets LGTBI+ i combatin l'LGTBI-fòbia, a continuar avançant en el reconeixement legal d'aquests drets, a reforçar encara més la xarxa de serveis d'atenció integral LGTBI arreu de Catalunya i a treballar plegades i amb la màxima aliança amb les entitats LGTBI+. Però no ho podem fer soles. En un context de creixement de l'extrema dreta que amenaça de fer retrocedir uns drets que ens han costat molt de conquerir i que amb els seus discursos d'odi legitima i fomenta les discriminacions i les agressions, fem una crida a tota la ciutadania a unir-se en aquesta missió col·lectiva, a sentir com a pròpia la defensa dels drets LGBTI+, perquè totes les persones som igual de diferents. Fem que els nostres carrers, escoles, centres de treball, espais d'oci i llars siguin llocs on tothom pugui viure amb dignitat i orgull. Fem també del nostre país un model de llibertat i un far d'esperança per a les comunitats LGTBI+ d'arreu del món.
Moltes gràcies, senyor Galve. I ara ja un cop llegida la declaració, passem al punt número 3, que és l'expedient 94/2024, dona compte de resolucions de presidència. Heu tingut tot accés a les resolucions? Ha hagut algun dubte? No? Gràcies. Doncs passem al punt número 4, expedient 3128/2024. Aprovació, si s'escau, del model de conveni a signar amb ajuntaments i IMDs per la implementació del programa Treball i Formació 2024. Bé, en aquest punt aprovem el model de conveni a signar entre els ajuntaments i les entitats municipals descentralitzades. És un programa de treball i formació subvencionat pel SOC, Servei d'Ocupació de Catalunya, a través del programa Treball i Formació, que ja venim repetint des de fa uns quants anys. Contractem gent en diferents línies de contractació, són un total de 15 treballadors amb un contracte de 12 mesos en col·laboració en els diferents pobles i IMDs de la comarca, en aquest cas de Campredó. Enguany és novetat, i també dins la ronda de contactes que vaig fer quan vaig prendre presa de possessió com a president del Consell, vaig visitar tots els pobles del Baix Ebre, les MDs, i una petició que em van fer també des de les 3 MDs, a veure si els podíem ajudar enviant-los algun treballador. Vam entomar aquest repte, aquesta vegada no han aconseguit més treballadors entre Campredó, i el proper programa de treball i formació, que serà sobre el novembre, hi haurà treballador destinat durant 12 mesos a l'AMD de Jesús i de Villa. Hem d'aportar aquest punt número 4 de votació. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Logaray. Gràcies, president, conselleres, consellers. El nostre grup votarem a favor del punt i volem posar en valor que allò que vam demanar a principi de mandat, que s'inclogués a les MDs dintre d'aquests convenis, s'estigui complint. Agraïm que així sigui. És cert, com ha explicat el president, que avui només se porta a aprovació el conveni en l'AMD de Campredó, però hi ha el compromís, i així ho celebrem, que a la tardor d'enguany se podrà destinar un PO a Vítem i un PO a Jesús. Malauradament, les entitats municipals descentralitzades no tenen tot el suport de les administracions supramunicipals que mereixen. A vegades simplement és pel fet que les convocatòries de subvencions, quan se convoquen, no inclouen que les MDs s'hi puguen presentar. Sovint és un fet que passa per desconeixement allà on se fan les convocatòries. Per això és molt important i és imprescindible que el Consell Comarcal del Baix Ebre, com a ens supramunicipal més proper, estiguem al seu costat, estiguem al costat de les entitats municipals descentralitzades, i avui podem celebrar aquesta dotació extraordinària de recursos humans que tindran les MDs i que són molt necessàries. Moltes gràcies. El vot, evidentment, serà a favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Bé, passem al punt número 5, que és l'expedient 3403/2024, aprovació, si s'escau, de la ratificació de sol·licitud del programa 30+ per a la inserció laboral de persones desocupades. Bé, un any més ens sumem al programa 30+. Aquest any hem demanat una quantitat de 284.195,57 euros destinat a subvencions per incentivar a les empreses a contractar a 90 persones. Aquest és un programa que estem molt satisfets de com funciona. L'any passat també vam demanar aquest incentiu per a 90 participants i hem tingut una efectivitat del 100%, cosa que ens satisfà. Ara sí que hem de passar a votar aquest punt número 5. Senyora Pedret. A favor. Senyor Logaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 6, que és l'expedient 3657/2024, aprovació, si s'escau, de l'inici d'expedient per a la implementació de l'activitat econòmica de recàrrega de vehicles elèctrics. Bé, en aquest punt aprovem l'inici d'un expedient per a desenvolupar l'activitat econòmica derivada dels punts de recàrrega de vehicles elèctrics. Creem una comissió d'estudi que permet arribar a establir els usuaris dels punts de recàrrega. Com sabeu, disposem aquí al Consell Comarcal del Baix Ebre de diferents punts de recàrrega de vehicles elèctrics que fins ara eren gratuïts. Això ja ve de molt abans, per incentivar la compra de vehicles elèctrics se fiquen aquests postos gratuïts, però trobem que avui en dia ja no té gens de sentit que
aquests carregadors siguin de manera gratuïta i per això estem tirant endavant la regularització per a poder cobrar una tarifa, almenys per poder cobrir la despesa elèctrica i de manteniment. Passem a votar el punt número 6. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor del punt i també com a una de les propostes que traslladem és que es pugui estudiar en altres equipaments que té el Consell Comarcal en altres municipis, d'incloure també punts de recàrrega de vehicles elèctrics. Gràcies. Prenem nota. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 7, que és l'expedient 419/2024, aprovació definitiva, si s'escau, del projecte d'obres de l'EDAR de Paüls i annex de béns afectats. Bé, en aquest punt aprovem definitivament el projecte de l'EDAR de Paüls i heu pogut observar que també tenim el mateix l'ordre del dia, el punt número 10 del plenari també fa referència a l'EDAR de Paüls. Ara aprovem el projecte i posteriorment aprovarem el conveni amb l'ACA, que és el conveni que serveix per finançar les obres. Passem a votar el punt número 7. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 8, que és l'expedient 3036/2023, aprovació, si s'escau, de l'acceptació de delegació de competències per part de diferents ajuntaments en relació al servei de tractament de la mosca negra. Bé, en aquest cas aprovem l'acceptació de la delegació de competències en matèria de salubritat per al tractament de la mosca negra, de Xerta, de Paüls i Aldover. Tenim també Alfara de Carles i Tortosa, que estan en tràmits, pendents d'aprovar-ho pel seu plenari i possiblement acceptarem també la seva delegació al plenari de juliol. Passem a la seva votació. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 9, expedient 1260/2022. Aprovació, si s'escau, de l'addenda al conveni signat amb l'ACA per a l'execució de les obres de l'EDAR Aldover Xerta. Bé, és molt tècnic, és una addenda al conveni signat amb l'ACA que modifica les anualitats d'actuació. Sometem aquest punt a votació. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 10, expedient 76/2023, aprovació, si s'escau, del conveni a signar amb l'ACA per a l'execució de les obres de l'EDAR de Paüls. Aquest és el punt que fem referència abans. Abans hem aprovat amb anterioritat i ara toca aprovar el conveni que finança les obres de l'EDAR de Paüls per un import de 3.044.235 euros més IVA. Sometem aquest punt a votació. Senyora Pedret. A favor. Senyor Ologaray. A favor. Gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 11, expedient 243/2024, aprovació, si s'escau, del conveni a signar amb l'Ajuntament de l'Aldea per la cessió de terrenys per a dur a terme la connexió entre el final de la Via Verda del carrilet de la Cava amb el pont penjant. Bé, en aquest punt va lligat, com ja he anunciat, al tram que tenim previst iniciar en un curt espai de temps, que és els 2 quilòmetres que falten per empalmar el pont d'Amposta fins l'actual tram de Via Verda del Carrilet, que es queda justament a l'entrada del terme municipal de l'Aldea. En aquest punt aprovem la cessió que ens fa l'Ajuntament de l'Aldea. Hem tingut la sort que quasi el 80% de recorregut va per terrenys de l'Ajuntament de l'Aldea i en aquest punt aprovem la cessió d'aquests terrenys. Vull agrair també d'una manera especial a l'equip de govern de l'Ajuntament de l'Aldea, al seu alcalde, Javi Rollo, per la complicitat que hem tingut. Des del primer moment ens hem ficat a treballar conjuntament i ens ha facilitat molt les coses, i la veritat que quan pots treballar en un projecte tan important com és este i trobes gent que remem tots a favor, és d'agrair, i trobo que és de justícia agrair-ho avui aquí també. Ara passarem ja a votar este punt número 11. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 12, que és l'expedient 2822/2024. Aprovació, si s'escau,
de la modificació del document regulador del preu públic dels serveis que presta el Consell Comarcal en matèria d'assistència als ens locals i formació. Bé, en aquest punt portem a aprovació la modificació del document regulador del preu públic que presta el Consell Comarcal del Baix Ebre, que afecta bàsicament a serveis tècnics i més concretament a l'elaboració de projectes i memòries que així se fan més realistes, més equilibrades i adaptades més concretament a la feina que fa. Aquestes modificacions estan suggerides pel Departament Tècnic de la Casa, estan consensuades en ells i bé, creiem que aquesta modificació és més justa, s'adequa més als treballs que es fan i és avantatjosa per als ajuntaments perquè paguen més pels serveis, paguen d'una manera més concreta pels serveis que se'ls presta. Passem a votar aquest punt, el punt número 12, senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies, senyor Logaray. A favor. Moltes gràcies, senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 13, expedient 255/2024, aprovació inicial, si s'escau, del 9è expedient de modificació de crèdits del COPATE. Bé, en aquest cas portem l'aprovació de la 9ª modificació de crèdit del COPATE, que com sabeu és un consorci escrit, sempre ho repetim, al Consell Comarcal i al ser així som obligats a portar-ho a plenari. Aquesta modificació de crèdit ha estat aprovada per la Junta General del COPATE. Passem a votar aquest punt. Número 13, senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies, senyor Logaray. Gràcies, president. El nostre grup, com fem amb les modificacions del COPAT, ens abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Bé, passem al punt 14, propostes d'urgència. No hi ha propostes d'urgència. Passem als informes de presidència. A partir d'aquest plenari, això és una novetat, sí que incorporem els informes de presidència, també en la intenció que, bé, els consellers aquí ja esteu més al corrent, però la gent de la casa, consellers d'aquí, sobretot també la gent que ens segueix per xarxes socials, que sigui conscient també de la feina que fem des d'aquí del Consell i els projectes que anem tirant endavant. Primerament, també recordar que el mes passat es va desencallar una problemàtica que ja s'arrastrava des de feia anys, que era el de l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, estava ja feia temps saturat, no quedava pràcticament espai per admetre més documents. També ens vam trobar que el Bisbat, que és el propietari del Real Col·legis, lloc on s'ubica l'arxiu, demanava que li retornéssim l'edifici i per això des de feia temps s'estava buscant un espai alternatiu. En aquest cas s'ha arribat a un acord, Ajuntament de Tortosa, Generalitat, de construir el nou Arxiu Comarcal del Baix Ebre a la seu de l'antic balneari Portcar. L'Ajuntament de Tortosa ha cedit els terrenys, l'obra la financiarà al 100% el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i nosaltres com a Consell Comarcal col·laborem en la gestió del propi arxiu, cedint-los, contractant i cedint-los un tècnic arxiver i també en petites despeses de material fungible. Després també, un punt important, hem tancat ja la convocatòria ordinària de les beques menjador. Enguany hi havia novetats per donar, va fer una reunió aquí en directors de centres del Baix Ebre que ens van ficar damunt la taula una problemàtica que es trobaven a l'hora de demanar aquestes beques menjador. Vam prendre una sèrie d'accions per poder corregir aquestes demandes que per part dels professors i directors d'aquests col·legis del Baix Ebre. Estem prou satisfets com han anat l'aplicació d'aquestes accions correctives. Enguany, a nivell de números, en la convocatòria ordinària s'han demanat 2.100, s'han gestionat 2.137 beques menjador, amb ajuts presentats aquí en signatura biomètrica al Consell Comarcal han sigut 362. La signatura biomètrica, recordeu que era una novetat que la vam aplicar enguany per a fer més àgil aquests tràmits. S'han sol·licitat 362 aquí al Consell Comarcal mitjançant signatura biomètrica. També una novetat va ser la d'enviar tècnic administratiu als ajuntaments perquè la gent pogués anar als ajuntaments a fer aquest tràmit i hem tingut un total de 144 demandes de beques menjador mitjançant la signatura biomètrica als pobles i per sort també
el número més gran de peticions, que han sigut 1.601, s'han fet a través de la seu electrònica. Properament també farem una reunió que vam quedar així en els directors dels centres per detectar com han anat aquestes millores que hem implementat i a veure en què podem corregir-les, si es poden millorar, que segur que sí. També informar-vos que hem estrenat un nou vehicle elèctric, en aquest cas un Renault Zoe. Ara ja és un total de 4 vehicles elèctrics que tenim aquí al Consell i que fiquem a disposició dels treballadors per a realitzar els seus desplaçaments diaris per anar a la feina. Això comporta una reducció també de la despesa que tenen els ajuntaments, perquè abans el quilometratge es carregava als ajuntaments, ara al anar en vehicle elèctric del propi Consell ja no repercuteix als ajuntaments i també tenim un important estalvi en emissions de CO2. També que estem elaborant 3 importants plans comarcals, que són, n'hi ha un en LGTBIQ+, avui que és el dia de l'orgull. Estem treballant en renovar el plan este, també estem renovant el pla d'igualtat i feminisme i també estem en el pla comarcal del Pacte del Temps, que és un estudi dels usos horaris dels municipis, perquè així es pot conciliar la vida laboral i familiar. També, el dimarts passat, la Comissió de Govern vam aprovar la subvenció de la Casa d'Acollida de Tortosa, que ja teníem prevista recuperar-la a principis d'anys, tal com es va aprovar en la moció del plenari del passat mes de maig. I també destacar que este passat dimarts vam aprovar el projecte de l'EDAR en Comissió de Govern, l'EDAR de l'Ametlla de Mar, destacar-ho perquè també és una de les obres més importants que hem entomat mai com a Consell Comarcal del Baix Ebre, que té un import de 11 milions d'euros. Tenim aprovat el projecte i ara restem a l'espera de signar el conveni en l'acte per a poder ja començar a tirar endavant aquestes obres. Bé, i ara un cop finalitzats els informes de presidència, sí que passaríem a la part de pregs i preguntes. Comencem donant resposta a una sèrie de preguntes que van entrar per escrit el grup de Junts pel Baix Ebre, que ens feien unes qüestions. Tenim aquí les respostes, però hem quedat que per recordar les preguntes les llegirà el senyor Logaray i després passarem a respondre-les. Gràcies, president. En relació als informes de presidència, el nostre grup també formularà algunes preguntes. No sé si prefereix que ho féssim abans, després, el que vostè determine. Sí, en relació als informes de presidència, el nostre grup també formularem algunes preguntes, si prefereix abans, després, el que vostè... Perfecte, per tant passo a llegir les preguntes que, tal com determina l'article 46 del Reglament Orgànic Comarcal, el grup de Junts pel Baix Ebre van presentar aquestes preguntes perquè poguessin ser respostes en la propera sessió plenària que és avui. En relació a la passada trobada d'alcaldies de les comarques del Montsià i del Baix Ebre per tractar la delicada situació del Copate, és de l'interès del nostre grup conèixer la posició del govern comarcal pel que fa a la resolució dels problemes de tresoreria de l'ENS i de l'ampliació del dipòsit de Mas de Barberans. D'altra banda, vam sol·licitar còpia de la carta del president del president del Copate adreçada al president del Consell Comarcal, que vam rebre, i saber quina ha estat la resposta. També la vam rebre, però si en vol fer esment. I per últim, reiterar la pregunta feta al darrer ple i de la que encara no hem obtingut resposta, que és saber com repercutiran els 67.359 euros d'interessos que la Junta General del Copate el 14 de març va donar trasllat del deute a cada comarca. En el cas del nostre Consell era de 67.359 euros i voldríem saber com se repercutiran els recursos, si els assumirà el Consell Comarcal del Baix Ebre en fons propis, si es repercutiran als ajuntaments i en cas de que se repercutisca als ajuntaments si serà proporcional al deute acumulat per cada ajuntament o si serà a tots igual. Gràcies. Gràcies, senyor Logaray. Bé, en resposta a les preguntes que ens han formulat, nosaltres com a govern el que podem respondre en referència a aquestes 3 preguntes que ens ha fet arribar és el següent. Pel que fa als problemes de tresoreria, si els ajuntaments de tots els colors paguessin en temps i en forma, és un problema que no tindríem. Per tant, animem una vegada més a pagar quan toca. Pel que fa a l'ampliació de l'abocador del Mas de Barberans, el problema és qui avala el crèdit per ampliar la fase 4 i la fase 2 i 3 de clausura del citat abocador. I ara s'estan avaluant les diferents alternatives sortides de l'últim Consell d'Alcaldes que vam celebrar el Montsià i el Baix Ebre conjuntament.
Sobre la despesa dels interessos de demora, la voluntat d'este govern del Consell Comarcal és la de repercutir aquest import de manera proporcional entre els ajuntaments que hagin generat aquest deute. En aquesta línia estem treballant i el Consell d'Alcaldes, el proper Consell d'Alcaldes, farem una proposta que hauran de votar els alcaldes sobre el repartiment d'aquests interessos que hauran de recaure entre les poblacions que han creat aquests interessos de demora. I també vull que sigui conscient que han de ser els alcaldes, al final seran els alcaldes i les alcaldesses els que prenguen la decisió final, en mans d'ells estem. També tanmateix, també hi ha 4 alcaldes del seu grup que representen el Consell Comarcal i també tenen 3 representants més a la Junta del Govern del Copate. Jo tinc una cosa molt clara, que aquí tots formem part del problema, però també tots formem part de la solució. Per això fem una crida a la responsabilitat i buscar el consens per trobar la millor de les solucions. Bé, gràcies, president. En aquesta línia agraïm la resposta que ha donat avui a algunes de les preguntes que vam fer la passada sessió plenària i que avui finalment s'hagin respost. Entenem que són els alcaldes, vostè ens comenta que són els alcaldes i alcaldesses qui prendran la decisió final, però ara mateix aquests interessos de demora els està assumint el Consell Comarcal i són uns interessos que no ha generat el Consell Comarcal i que, com bé vostè diu, han estat generats pels propis ajuntaments. Per tant, entenem que en aquesta línia s'ha de buscar la solució i els instem a continuar-ho fent. I en tot cas, pel que vostè comentava, les preguntes que formulem aquí van sempre en la línia de defensar els interessos del Consell Comarcal del Baix Ebre, que és l'ens que avui aquí estem tots representant. I per últim, en relació al segon punt, a la carta que vostè ha enviat als alcaldes, si no m'equivoco, avui s'acabava el termini perquè qualsevol alcalde li pogués respondre pel que fa als diferents estudis que s'havien d'encarregar. La pregunta seria si han obtingut alguna resposta i si no, si encarregaran algun estudi en aquesta línia. Gràcies. Sí, gràcies. Perdonem la immediatesa, però diríem avui fins les 12 del migdia de termini i sí que han arribat cartes contestant. Un momentet, Vale. Esperes. Gerent, per favor. Més que res, els pobles que han contestat i en quin sentit s'han posicionat i la resposta que han donat. Sí, fins a les 12 del migdia havien contestat 7 pobles en un sentit de seguir esperant l'informe que s'havia demanat i en un sentit també de que ells mateixos estaven demanant, alguns pobles estaven demanant informes alternatius i que quan tindrien alguna proposta la farien arribar. No sé si queden aclarits els seus dubtes. Sí, gràcies, president. En aquest cas això seria tot. Passo ara a formular-li 2 qüestions i un prec en relació als informes de presidència. El primer seria en relació a l'arxiu comarcal. Preguntar-los, vam traslladar la pregunta en comissió. En aquell moment ens van dir que qui tenia tota la informació era el president i per tant voldríem saber si es va estudiar el projecte existent que ja hi havia d'ampliació de l'actual espai i quina és la previsió d'entrada en funcionament. Gràcies. Sí que es va estudiar l'ampliació i era inviable tant físicament per l'espai que era i econòmicament i ja es tenia clar que s'havia de buscar una nova ubicació. I en el termini no serà una feina a un curt ni mitjà espai de temps perquè el balneari del Porcà és un patrimoni monumental, depèn de la Generalitat, de conservació del patrimoni històric i en principi s'ha ficat un marge de temps perquè he pogut saber de 4 o 5 anys podria estar acabat este projecte, és el que està damunt la taula.
Gràcies, president. Pel que fa a la valoració que vostè feia a les beques menjador, he fet una valoració numèrica dels resultats d'aquestes beques, que si no he entès malament ens ha explicat que s'han incrementat respecte a l'any anterior i aquest increment també té una valoració que hem de fer que és socioeconòmica. Per tant, a nivell socioeconòmic, quina valoració en fa de que s'hagin incrementat les beques menjador a la comarca? Socioeconòmica, entenc per socioeconòmic tot el que sigui prestació. Jo veig des del punt de vista meu, com a polític progressista, tot el que sigui ampliar beques menjador i prestacions socials estem totalment d'acord i totalment a favor. Tant de bo cada any poguéssim augmentar un petit percentatge d'aquestes beques menjador. No em referia a incrementar-les, que és una subvenció que és la Generalitat qui directament destina si es compleixen uns requisits, sinó que la pregunta anava en la línia de que entenem que si s'han incrementat és que més gent ha necessitat d'aquestes beques i per tant més gent se troba en una situació de complexitat. La pregunta anava per aquí. Gràcies. Sí, som conscients que cada vegada hi ha més gent que necessita d'aquests ajuts i d'aquests serveis i també és d'agrair que any rere any el govern de la Generalitat augmenta la partida per a aquest tipus d'ajut. Al final tu pots donar més beques menjador perquè la Generalitat augmenta la partida, si no, no seria possible. Gràcies, president. Per últim, un prec. Primer, una felicitació. Celebrem la rapidesa en la que s'ha tramitat la modificació pressupostària pel que fa a la subvenció a la Casa d'Acollida de Tortosa, una moció que torno a agrair que es votés per unanimitat el passat ple, perquè és una casa d'acollida que presta servei a tota la comarca. Igual com celebrem aquesta rapidesa en la modificació pressupostària, també instar-los i demanar-los com a prec que siguin igualment de ràpids en la tramitació i en l'execució, perquè realment la casa d'acollida té molta necessitat d'estos recursos. I per últim, si li sembla, passo a fer una pregunta que no està relacionada en la intervenció que vostè ha fet als informes de presidència, i és que el passat ple van aprovar pòlisses de tresoreria per valor de 2 milions d'euros, un fet que, com vam explicar, suposa un cost anual per al nostre ens, per al Consell Comarcal, de 80.000 euros, i en aquell moment, quan vam preguntar quina gestió tenien prevista per reduir aquests costos, ens van dir que hi estaven treballant. Un mes després repetim la pregunta i els preguntem quina gestió tenen prevista. Gràcies. Doncs li puc confirmar que ara sí, ho tenim l'estudi molt adelantat i durant el proper mes de juliol tindré resposta a la seva petició. I també, si vol li responc també lo de la casa d'acollida, que ens insta a fer ràpid l'execució d'aquesta subvenció. Com vostè sap, som gent de paraula. Al començament d'any ens vam comprometre en recuperar aquesta gestió i avui pot veure vostè que és una realitat. Moltes gràcies. Algú té més algun prec, alguna pregunta? Senyor Galve? Sí, jo no és ni un prec ni una pregunta, però crec que és per posar un valor, que s'han anat aprovant avui diferents punts en relació a les diferents edats que hi ha. Jo parlo per experiència perquè només vaig tindre la sort de poder desencallar la de la meva població i veure que van avançant els diferents expedients de l'edat de la Cala, també del Xertà, del Dovell, de Pauls. Crec que és una notícia per a felicitar. Sovint a vegades costa més veure les coses bones, i en aquest cas felicitar als tècnics del COPATE perquè són tràmits lentos, són tràmits pesats i tots sabem que un EDAR és una instal·lació de primera necessitat per als municipis i m'agradava posar un valor i felicitar en aquest cas els alcaldesses que a poc se van apropant a la solució final. Moltes gràcies, senyor Galve. Si no hi ha cap pregunta més, donem el ple ordinari del mes de juny per tancat. I